Bon dia! Avui viatjarem en el temps, fins a la Terrassa de l'any 1726. Una vila que tot just 13 anys abans havia patit la duresa de la Guerra de Successió, amb el saqueig i l'incendi per part de l'exèrcit Borbó. En aquest context, amb uns 1.600 habitants, la vida continuava, i amb ell, les tradicions i la fe. Era el gener de 1726 quan la confraria del Sant Crist, de la parròquia del Sant Esperit i Sant Pere, va prendre una decisió transcendental, dignificar la processó de Divendres Sant. Per aconseguir-ho, van nomenar una comissió de confrares, entre ells Eudald Garriga, Francisco Bertran, Jacinto Arch i Joan Puig, amb una missió clara: viatjar a Barcelona per encarregar la construcció de 4 nous passos. A la capital, van contactar amb Gaspar Llavina, un escultor de renom, amb qui van signar un contracte detallat per a l'execució d'aquests 4 misteris. El document especificava amb precisió com havien de ser cada una de les figures. El primer misteri descrit era el de l'hort. 5 figures el componien: un Jesús agenollat, amb corona de llauna i cabellera natural, 3 apòstols de mig cos, i un àngel sencer portant un calze i una creu, assentat sobre un núvol. Totes les figures vestides amb tela grossera. El segon, el misteri de la coronació. 3 figures: un Jesús nu amb cabellera natural, corona d'espines i canya de llauna, acompanyat de 2 jueus, figures senceres vestides amb tela grossera. El tercer, el misteri de l'Axa Homo. 4 figures: un Jesús nu amb cabellera natural, ceptre de llauna i corona d'espines, Pilat vestit amb tela grossera i 2 rabins de mig cos, amb una petita creu. I finalment, el quart misteri, el del portacreu. 4 figures senceres: Jesús amb la creu al coll, cabellera natural i corona d'espines, el cirineu, la trompeta i la Verònica. Totes vestides amb tela de cotó, excepte la Verònica, que la confraria s'encarregaria de vestir i adornar. El contracte especificava que les figures serien a mida natural, amb ulls de vidre i la carnadura de fusta tornejada per ser lleugeres. La confraria es va comprometre a encarregar-se del transport des de Barcelona fins a Terrassa. El cost total d'aquests 4 misteris va ser de 173 lliures i 12 sous, pagats en 3 terminis. El contracte es va signar el 7 de gener de 1726, i els misteris van ser inaugurats el Divendres Sant del mateix any, el 19 d'abril de 1726. Aquests 4 misteris van ser el punt de partida d'una tradició que es va enriquir amb nous passos al llarg dels anys. Una processó que va perdurar fins al 1968, quan, per noves disposicions eclesiàstiques i la manca de portadors, va arribar al seu final. Un llegat històric i artístic que ens recorda la profunda devoció i la rica història de Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge al passat. Fins a la propera història.